Bona nit, lleceros, i benvinguts a la Batcova. Avui el format és diferent. No és una nit de Batcova estàndard, és un Batcova express. Què vol dir això? No anem ni tan sols en l'horari habitual. El cas és que avui el company està amb responsabilitats familiars i tampoc és que hi hagi hagut cap novetat destacable a comentar, però sí que teníem alguna coseta a explicar. I és que ve el Còmic Barcelona 42. I amb el Còmic Barcelona 42, com ja hem anat anunciant per xarxes, la Batcova està convidada de nou per segona vegada, però en allà hi passaran més coses. I s'ha obert una nova secció, que ja us hem explicat de quan vàrem cobrir la roda de premsa on es va presentar, que és la secció Utopia. I mira, doncs tenim a la comissària de l'exposició aquí mateix, així que us la porto cap aquí. Bona nit, Karen. Hola. Bona nit. No m'acostumo a la paraula comissària, eh? Em sembla que em va una mica gran, aquesta paraula. Bueno, no passa res. Doncs, sobre el que és la nova secció Utopia, què ens pots explicar? Va, aquí ja vam comentar alguna cosa, però què millor que ens ho expliquis tu. A veure, la nova secció Utopia, si heu seguit de prop el Còmic Barcelona, ja fa un parell d'edicions que s'està obrint a altres formats, perquè entenc que el còmic ja no funciona només com a còmic, sinó que s'interrelaciona amb el cine, amb els jocs de taula, amb el joc de rol, amb els videojocs, amb la literatura. Llavors, fa ja un parell d'anys que van introduir el Comic Vision, que és aquesta part de cinema, amb la complicitat del Festival de Sitges. També el Comic Fantasy, que és aquesta secció que porta el Cels Pinyol, amb tot el tema de jocs de taula, jocs de rol, d'àmbit fantàstic. I ara doncs faltava la tercera pota, que és la de la literatura fantàstica, que és l'Utopia. Llavors, bueno, tot va ser molt sincrònic, perquè aquesta és la 42a edició del Saló del Còmic. Ja sabeu que pels fans del fantàstic el número 42 doncs, és molt simbòlic, perquè és el sentit de la vida, segons la guia de l'autostopista galàctic. I jo estava en el Festival 42 de Literatura Fantàstica i vaig rebre un missatge de Còmic Barcelona per Instagram. I em van dir, ens pots passar el teu correu, que tenim una proposta per tu. Vaig passar el correu, no va passar ni una hora que ja tenia un mail de la directora del FICòmic dient, ens hem de veure ja que tinc una proposta per tu. I jo pensant, una proposta per mi? Si jo de còmic justejo bastant, o sigui, no és el meu gènere, no? I quan vaig estar en aquella reunió em va dir, doncs mira, volem crear això, és una nova faceta del Còmic Barcelona, en principi ve per quedar-se, o sigui, aquest any seria com experimental, a veure quina és la resposta, i la idea és anar creixent any rere any, i volem doncs, que ho porti una persona que estigui ben posicionada en l'àmbit del fantàstic, que li agradi la literatura fantàstica, que la gent la conegui i que sigui de casa nostra. I va ser com, em sembla que heu fet la plaça a mida per mi. I aquí estem, en aquesta aventura. Avui per mi és una mica com, em sento com la nit de Reis, no? Demà venen els Reis i estic així una mica nerviosa, doncs avui passa això, no? Venen 3 dies molt xulos per davant, molta feina, molta intensitat, moltes coses noves, perquè per mi és el primer cop que estic a l'altra banda, que estic a l'estaf. Si abans m'estava imprimint els papers i l'acreditació d'estaf és com, wow! I avui és aquesta sensació, no? d'ubicar-te i de saber que en aquests 3 dies passaran moltes coses. Segur que ens veurem amb molta gent, perquè ja he rebut missatges també a través de les xarxes socials de gent que no li poso cara, gent que ens seguim perquè són amants del fantàstic, que diuen vindré i et veuré. I vale, dic, vale, doncs saluda perquè jo no sé qui ets, no? bàsicament. I també m'ha passat el contrari. Jo sóc periodista, faig notícies habitualment, i em va contactar doncs, un dirigent de la CGT que conec de parlar de coses de feina, no? de marrons laborals i organització de manifestacions, i em va dir, pot ser que moderis alguna cosa al Saló del Còmic? I li vaig dir, home, sí, i perquè aquest any estic de comissari i tal. I va dir, ostres, és que clar, vaig veure que ara en Madrid el programa i vaig pensar, no n'hi ha tantes. I jo, doncs soc jo. I dic, però tu vas al Saló del Còmic? I diu, sí, cada any. Saps aquella sensació de ni ell sabia que jo pintava res allà, ni jo sabia que era amant del còmic. Vull dir que crec que aquest cap de setmana serà bastant interessant. Doncs sí. Jo tinc una queixa, eh? L'últim directe aquí a la Batcova, ja ho vàrem comentar, i és que aquest creixement exponencial de totes les activitats, deixant de banda tot el que és el pavelló 2, que és on hi haurà les editorials, l'artisale i on te pots anar a veure el còmic en si, ja estàvem acostumats a veure les sales d'exposicions,
que aquest any potser la més destacada és l'homenatge a l'Ibany. N'hi ha més, hi ha més exposicions. Però és que no és només això. En el pavelló 5 hi ha totes aquestes seccions que tu dius i el problema és que jo personalment em trobo que se m'assolapen les coses, però és que és pitjor que jo vaig estar a la darrera edició del 42 i la gent ja es queixava que ja s'assolapaven coses i havies de triar una o l'altra. Però és que aquí em passa fins i tot en tres. I és, no em puc partir, no puc estar en tres a la vegada. Hi ha gent molt potent. En el cas personal nostre, som tres podcasts que ja hi érem l'any passat, ens han dit per tornar-hi a ser tres podcasts o divulgadors de l'àmbit que sigui. Nosaltres fem Twitch. Però hi ha Territorio 9, que és un programa de Ràdio Nacional d'Espanya, Ràdio 3. Hi ha el Campamento Krypton, un dels podcasts de gènere còmic, entre altres coses, més potents que hi ha a nivell estatal. I hi havia la Batcova. I ens han dit els tres per repetir. Cosa que, dius, el primer any, tal com vaig dir jo, no? Pot sonar la flauta, però el segon, hòstia, és una mica com el reconeixement, no? Però és que hi ha més podcasts. També hi ha els Bufacanyes, que mira, tenim en Pedro Vicente del Roble aquí. Bona nit, Pedro. Ens veurem allà, ells, Nosaltres hi serem el dissabte a les 7. Ells hi són el diumenge. No recordo l'hora, tinc el programa aquí. Us ho dic. Sé que és diumenge a la tarda. Ah, no el veig. Recorda'ns-ho tu, aviam. Ah, no, aquí, mira, a les 17:30. 17:30, sí, gràcies. Ara ho acabava de... És que se m'acarregava l'altra secció del Comic Stage, no el Comic Stream. Doncs ara pensava, si t'ho he de recordar jo m'he hagut de fer un programa per mi perquè visc amb la por de que tingui una xerrada i no me'n recordi. O sigui, aquest és el meu nivell ara mateix. I mira, veig que han titulat la seva xerrada. Estaran amb en Marcos Martín i la Montse Vicente, els dos dels tres autors de Friday. O sigui, pot ser una xerrada superinteressant. Segur. Ja aquí, a la Batcova, ja m'hi han parlat de quan vàrem cobrir l'esdeveniment allà amb la Fricassa a la llibreria de l'Andròmina, però són una gent de molt bon tractar. La història de com ha sortit el Frida i pot ser superinteressant, o sigui, molt recomanable. Coses que m'he trobat jo, per exemple, aquest del Campamento Krypton, no només fan els seus podcasts, és que també estan moderant xerrades. Tu estaràs moderant xerrades. Destaca'ns alguna, va, perquè és que pot ser tremendo això. A veure, jo us puc parlar de les que m'he preparat jo amb tot amor i tot el carinyo, a veure si teniu ganes de venir. El primer gran repte que tinc, a part de la presentació de la gala dels premis, que m'estreno amb això, vull dir, ja començo per tot lo alto demà a les 12:30, a les 6 de la tarda demà tenim un Q&A, que n'hi diuen així, no? Per ser més fashion, una entrevista amb tu a tu, amb el Tomás Hijo, que és un il·lustrador... Bueno, mira, tinc aquí algunes de les seves cosetes. Entre ells, el tarot del Senyor dels Anells, que sempre sospiteu de mi, però mira, tinc un tarot del Senyor dels Anells. Vaig buscar la gespa dintre de cada una de les cartes. I la molsa. I aquí doncs, tenim un llibre que és un llibre de Lovecraft, il·lustrat per el Tomás Hijo. És un llibre, ja veieu, de proporcions bastant grans, amb unes il·lustracions precioses, tètriques, que són el seu estil, no? I començarem el còmic parlant amb ell. Demà a les 6 de la tarda, una horeta, que ens estarà explicant doncs, la seva trajectòria, amb les seves influències. Ja m'he documentat i poden sortir coses molt xules d'aquí. I el diumenge, amb ell mateix, fem una masterclass. O sigui, ell ens explicarà una mica com treballa, com que treballa sobretot amb gravats, doncs ens explicarà una mica com funciona i també tenim una exposició enorme d'ell allà en el saló que tinc moltes ganes de veure perquè avui l'estàvem muntant i no hi he pogut anar, però els comentaris del backstage, no? El moment aquest que s'està preparant l'exposició, a veure, seré sincera, Tomás Hijo és un flipat, quan li van dir vols fer una exposició va ser uah! I el tio va agafar obres, però de supergran format, i n'hi va haver una que era tan gran que li van dir, paio,
no podem portar això des de Salamanca. O sigui, ens estàs obligant a agafar un transport especial per moure això de Salamanca a Barcelona. Busca una obra més petita, sisplau. I el disseny de la seva exposició ha anat una mica així. Ha anat a ell proposant flipades màximes i a la gent del saló dient-li no puede caber ahí, saps? Sí, una mica així. I la veritat és que tinc moltes ganes de conèixer-lo i crec que serà un dels convidats que valdrà molt la pena. Llavors, el dissabte el tinc tranquil·let, jo. Sí que tinc una trobada més curta, un Q&A amb el Jordi Ribolleda, que també, doncs, perquè veieu que jo faig els deures, ha publicat el Libro de las Sombras. El vaig començar abans d'ahir. He tingut molt poc temps perquè estem en campanya electoral, però ja vaig per la pàgina 100, estic superviciadíssima, m'està encantant. O sigui que arribaré a la xerrada sense haver-lo pogut acabar, però l'acabaré segur perquè és totalment el meu estil. És Edimburg, moment actual, i hi ha bruixes, hi ha vampirs, hi ha una trama de desaparicions i persecucions, hi ha personatges molt, molt actuals que si gènere no binari, etcètera, etcètera. Vull dir, és un llibre super, super actual, però bevent de la fantasia clàssica i en un Edimburg, doncs que clar, si heu estat a Edimburg, és que la novel·la s'escriu sola, la veritat. També em fa molta il·lusió poder entrevistar el Ribolleda. I diumenge sí que per mi és el dia més top per mi, perquè tenim un munt de xerrades superinteressants de secció Utopia. Tenim com llegir a Brandon Sanderson, que això és un meló que, vaja... Això està molt clar, tal com s'ha publicat, ja està, s'ha acabat la xerrada. No, és un error majúscul fer això, a més que té un munt d'obra, o sigui, és una exageració, o sigui, sembla que van dir la xifra en el Cosmercon, però no ho recordo. Els impulsors del Cosmercon, que tenen la web de cosmere.es, són els que vindran a il·lustrar-nos i explicar-nos com hem d'entrar al món de Brandon Sanderson i què ens pot agradar depenent dels gustos que tinguem. Això diumenge. Veig que el Filip Prim pregunta, sí, diumenge. Si has triat diumenge, Filip Prim, que sàpigues que totes les xerrades guais estan el diumenge. Obviant el tema de la Batcova, que és bé equilibrar el dissabte, que estava una mica buit a nivell d'utopia. Sí, ja, clar. Llavors també tenim, tornant a Tolkien, una xerrada molt interessant sobre les adaptacions de Tolkien al còmic i a la gran pantalla. Llavors portem la gent d'Esmial de l'Orien, que és la delegació catalana de la Societat Espanyola de Tolkien, amb un munt de membres que cada un ens explicarà una faceta de les adaptacions de Tolkien. Llavors també tenim una altra xerrada amb l'Ivan Ledesma i la Inés Galiano parlant-nos de com Lovecraft els ha influït en la seva obra i com veuen també la influència de Lovecraft en altres creacions, perquè ara més coincideix que s'han alliberat els drets de Lovecraft, amb la qual cosa tindrem una allau de creacions de Lovecraft en breu. Per tant, està bé que comencem a obrir boca i a parlar-ne. I jo crec que ja amb això ja teniu el diumenge complet, Vull dir que hi ha molta xitxa. També, coses que no porto jo però que m'agradaria molt ser-hi, no sé si per la meva agenda serà possible, però si podeu hi aneu, la xerrada de l'exposició de les bruixes. S'ha fet una exposició amb il·lustradores que han fet diferents visions seves de les bruixes. I seran totes allà per explicar les seves creacions, per explicar el món de la bruixa, de tot el tema místic barra fantàstic, i crec que pot ser una xerrada de les bones, bones. Aquesta estarà molt bé. Llavors hi ha una altra de Mad Max relacionada amb l'exposició de Mad Max, que si no m'equivoco la modera el Cels Pinyol, que és qui ha comissariat l'exposició. Brutal també. O sigui, són aquelles xerrades que dius, mira, si em puc escapar, allà estaré, perquè realment sembla fetes pels amants del fantàstic. És que aquesta de Mad Max, precisament, ja ve d'algú que s'havia muntat amb el Festival de Sitges, i el Festival de Sitges hi col·labora, i s'ha ampliat, i jo he pogut veure alguna coseta, i és espectacular, no el següent, perquè varen alliberar un PDF amb una sèrie d'il·lustracions que formaran part d'aquesta exposició, i ja només allò és brutal, perquè és una sèrie de col·laboracions que han fet artistes increïbles. I deixeu-me dir alguna interioritat també d'aquesta exposició. No sé si coneixeu personalment el Cels Pinyol, però el Cels és com un nen que s'il·lusiona, no? O sigui, li encanta el que fa. I el veus parlar d'aquesta exposició
i encara que no tinguis ni idea de Mad Max, et dona l'energia per anar-hi, no? I recordo el primer dia que vaig veure'ls en persona, havíem parlat virtualment, el primer dia que ja formava part de l'equip, diguéssim, de la primera roda de premsa, i m'estava explicant coses de he trobat tal material per internet que l'he de comprar, però ja veuràs quan li digui a la Meritxell que no hi ha factura d'això, perquè com ho justifico, perquè no sé què. O sigui, però flipadíssim, i era com, m'és igual, jo ho compro encara que hagi de posar diners a la meva butxaca perquè això ho vull tenir a la meva exposició, no? Vull dir que hi ha molt carinyo darrere cada una d'aquestes exposicions, hi ha moltes històries que suposo que en algun moment o altre acabaran sortint, suposo que ells mateixos ho explicaran, però viure-ho des de dintre ha sigut molt, molt curiós. O sigui, he vist una part del còmic que no havia vist, no? Una part del saló que no havia tingut el plaer de veure i que em fa valorar encara més, no?, el que s'està programant aquests dies, perquè el còmic Barcelona ja sabia que era un monstre, però quan estàs dins del monstre encara fa més por, saps? O sigui, realment, fer aquests excels que s'ha currat a l'Oriol Estrada amb les sales que teníem disponibles i la quantitat de xerrades que havíem proposat, hi ha un munt de xerrades que s'han quedat fora, un munt. O sigui, no us podeu fer la idea de propostes que teníem i que no hi han capigut. Vull dir que és guai que passi això. Jo crec que els anys següents també hi haurà teca en aquest sentit. No ho hem cremat tot el primer dia. És guai, el que passa que passa això. A vegades et veus obligat a sacrificar una per poder anar a l'altra perquè no et pots partir en dos. Us recomano molt entrant a la pàgina web del Còmic Barcelona amb el tema de les exposicions. Us ensenyaré una mica així per sobre el que hi ha perquè és que no té desperdici. A més, estan molt ben identificades i aquí ho veureu. Aquesta que comentàvem, per exemple, la de Mad Max, no? Hi ha una petita explicació i saps què et pots esperar. El que jo us deia dels il·lustradors que han col·laborat és que la llista és inacabable. Doneu una ullada en això, doneu una oportunitat, forma part de tota aquesta nova ventall de coses que estan fent i és molt interessant. La Tomás Hijo, aquell tarot que ens ha ensenyat, aquí també ens posa una mica en situació del que podrem trobar allà. A mi la que m'ha cridat molt l'atenció és una que ens va explicar l'Antoni Guiral, un dels organitzadors de Ficomic, que és la de la Trinity Tourette, perquè és història perduda que tenim i crec que és un deute a una impulsora al tema de la il·lustració. I els que estimem el còmic, clar, no tot és Batman, Superman i el tema de superherois actual que tant ens tira a nosaltres, o aquest còmic franco-belga o el manga que tant tira. Hi ha uns orígens a darrere, hi ha gent a la que no s'ha valorat prou. I aquesta exposició ve a fer una mica de justícia en això. L'únic que sap una mica de greu, que sempre passa, no ho atribueixo al còmic, sinó a la societat en general, que és que hem hagut d'esperar que es mori, no?, la pobra Trini per fer-li l'exposició. Es va morir al gener i l'any passat va guanyar el premi del Còmic Barcelona. Vull dir que almenys sí que se li va fer un homenatge en vida, però sap greu, no?, que no estigui viva per veure l'exposició, que em consta que sí que vam començar a treballar-la abans que ella es morís i la idea era que hi fos. Sap greu que ja no hi sigui. Ja, això sí. Aquesta que es deies tu de les bruixes, que també estan aquí. A mi m'encanta, és una de les que més em crida l'atenció després de la de Tomás Hijo, la veritat. A més, hi ha Terrors Molins de col·laborador. També pot estar bé. I després hi ha aquestes altres, que aquestes venen auspiciades també per... Ja no són en el pavelló 5, sinó en el pavelló 2. Aquesta a mi em crida molt l'atenció. Fan un especial de còmic de Polònia, còmic polac, que ens el venen a ensenyar. No sé, és d'aquelles coses que no saps què et trobaràs i pot ser una sorpresa. Els DCC porten també un amb originals d'en Pedro Rodríguez. Norman prepara dos, que també poden estar molt interessants. Doneu una ullada en el tema de les exposicions. Estan superben identificades i te les ubica i et dona una petita sinopsis del que pots trobar allà. Però el que us espantarà és, espantarà en el bon sentit de la paraula, és tot el que hi ha organitzat. Està per ubicacions, per exemple, a l'Abat Cova estarem en el Comic Stream. Si selecciones Comic Stream, és que comença el divendres a les 2, no para fins a les 8 del vespre, el dissabte és de 2 quarts d'11 fins a les 8
el diumenge de 2:15 fins a les 7. Vull dir, està tot ple. I això és només una I de les seccions. Deixeu-me fer un apunt del Comic Stream. Veus tot sí. això que està en groc, els Q&As? Sí. Tots aquests els fa la mateixa persona, eh? Vull dir, jo em trec el barret d'aquesta senyora, com acabarà després de 3 dies empalmant entrevista rere entrevista rere entrevista. Mare meva. Només n'hi ha un parell que ens els hem repartit, no? Que aquí hi ha el Ribolleda, que el faig jo, i algú altre que feia l'Eric Krieg, però vaja, que el gruix dels Q&As d'aquesta sala els fa una mateixa persona. Doncs déu-n'hi-do, perquè has d'estar al cas de cada persona que se t'assenten allà per fer les preguntes adequades. No, has de documentar, has de saber amb qui estàs parlant, està clar, és complicat. I són tongades de 3 en 3, 1 hora i mitja, i la concentració ha de ser absoluta. Si no, això se te'n pot anar a Norris molt ràpid. Sí, sí, sí. Jo crec que aquesta noia ha d'acabar esgotada. Jo, pels meus gustos personals, us destaco, un, per recomanació directa de la Mercè, la nostra estimada Mercè Mainé, el primer podcast, el que arrenca en el Comic Stream, que és Les Lladres del Temps. Ella ja els va entrevistar en un dels espais que fa a la ràdio. I, a més, tenen moltes ganes de desvirtualitzar-se. I sé que ja han quedat perquè el dissabte es trobaran, perquè el dissabte també hi serà. El que tanca el divendres és un podcast, precisament, o videopodcast d'Utopia, que és Fúria en la Libreria, que el porten la Inés Galiano i la Carla Plomet, que normalment el fan en directe des de Gigameix. I quan ens van dir necessitem que hi hagi un contingut d'Utopia, vaig dir, elles han de venir perquè animaran el cotarro, són molt divertides, si no les heu vist mai, us les recomano molt. Tenen una manera molt peculiar, molt única de recomanar llibres. Es fan seu al públic, sempre pensen que estan de cara al públic, no és com si fessis un podcast en públic, sinó que el públic forma part del que és el podcast, no? Vull dir que val molt la pena. Si esteu allà el divendres a les 7, em sembla que és, us el recomano molt. Molt bé. Jo, per la meva part, tinc moltíssimes ganes el dissabte, el del Campamento Krypton, perquè toquen un tema que per mi és vital. La meitat de la meva col·lecció, de la meva bastant gran col·lecció de còmics, són de l'editorial 5. I l'especial que faran el dissabte és Generación 5. De fet, jo ja m'he posat en contacte amb ells i probablement els hi cediré algun dels meus exemplars perquè els puguin ensenyar. Perquè, és clar, com és normal, no pots anar allà amb 100 exemplars per ensenyar en un directe d'una hora. Però sí que jo tinc alguns que són especials que potser els aprofitaran per comentar alguna cosa. Depèn de com hagin encarat aquesta xerrada. He de dir que conec gent que està fent la maleta, literalment, amb un munt de còmics que volen que els hi firmin diferents autors. Jo penso, aquesta gent té l'esquena d'acer o tenen algú que els hi porta la maleta? Perquè la gent amb qui estic parlant, jo no seria capaç d'aixecar aquella maleta, ja t'ho dic ara. Sí, sí, sí. Això, aquesta és una altra. Les xerrades que comentàvem, moltes són... aviam, ara. Moltes estan en les diferents sales, la sala Còmic 3, Còmic 4, Còmic 5. Si això us pot abrumar, no patiu perquè en allà hi haurà el... Bona nit, Rau, benvingut. En allà ja hi haurà els flyers. A mi m'han confirmat que ja trobarem programes impresos. La identificació dels diferents llocs asseguren que serà molt fàcil de localitzar cada una de les sales. De totes maneres, aquí en el programa ja hi ha un lloc on ens explica on són les coses. ¿Vale? La plaça és per on entres amb les entrades, entres per aquí per la plaça. I a davant, el pavelló 2, que és el gros, és on hi ha els estants de còmics. I la majoria d'aquestes activitats, que no totes, algunes són en el pavelló 2, seran aquí en el pavelló 5, en les diferents sales que tenen habilitades. Els espais són grans, estan ben equipats i, a més, fins on jo sé, han importat novetats del Saló del Manga en aquí. Per exemple, tot aquest podcast, la majoria d'ells, tots els que estan en el Comic Stream, tindran emissió en directe pel canal de YouTube, a no ser que el que faci el podcast digui que no. I, a més, fins on jo he pogut comprovar, doncs, per logística nostra, les facilitats són totals.
a l'hora de dir quin format has de portar les coses, que si el sistema d'àudio, projector, o sigui que les coses per part de l'organització semblen molt ben preparades. O sigui que tot té molt bona pinta, sincerament. Hi ha alguna altra cosa que vulguis destacar del programa d'activitats, Karen? Jo és que ja et dic que tinc la sensació que controlo una parcel·la molt, molt, molt petita, no, del programa. Realment hi ha tantes, tantes coses. La meva parabòlica ha fet la meva part, no? I les coses que jo veuria si tingués tot el dia lliure, no? I és una mica el que us he comentat. Jo, clar, no domino gaire de còmic, però un dels autors que m'ha cridat l'atenció per la seva trajectòria és l'Eric Krieg. No sé si l'heu llegit o no, però he vist que ha fet bastantes coses relacionades amb Lovecraft, és holandès, vull dir, còmic europeu, i quan vaig veure que venia vaig pensar, doncs mira, aquest és un autor que potser val la pena llegir si ja estàs posant, no, en el món del fantàstic, encara que no siguis una persona molt lectora de còmic. Dic que crec que igual d'aquí sortiré amb autors de còmic que sí que m'atreveixo a llegir. I això sempre és positiu. Mira, parlant de l'Eric Krieg, que aquí hi ha la seva fitxa. Això és una de les coses en les que volia comentar jo ara. Els convidats. En aquí tenim una rastellada de convidats molt llarga, però és que no hi són tots. I m'explico. No hi són tots perquè les editorials, per la seva part, també han portat autors que no estan en aquest quadre. Després, és clar, has d'anar a mirar, per exemple, l'editorial de Norma, ECC, Panini, Planeta, han portat autors a les seves firmes. Dolmen, també, vale? Totes, aquests autors que veieu aquí, bàsicament, són els que faran activitats més enllà de les firmes. Exacte. Sí. Els que podeu veure en xerrades o taules rodones. També passen per als QAnà, aquests que ens comentaves, oi? Algun d'ells? Sí, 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 sí. Hi ha bastants. Doncs són això... Són els grans noms. Si algú dels que estigui veient això ara en directe o en diferit recorda el que varen presentar el dia que van cobrir la roda de premsa de presentació, n'hi havien 10 o 12. Aquí estem parlant que n'hi ha 6, 3, 12, 18, 24... Sà que n'hi havia 70 confirmats, crec. És que és una bestialitat. S'ha multiplicat... molt la llista. Doneu una ullada perquè hi ha molt. He de dir també, com a persona interna de l'organització, que com que les converses es fan amb les editorials, ha costat molt confirmar alguns dels autors, perquè les editorials no acabaven de dir-te quin dia venien i quin dia marxaven, que sembla una xorrada, però no ho és, perquè, per exemple, l'Eric Krieg el volíem tenir a la taula de Lovecraft amb el Ledesma i la Galeano i no podem perquè se'n va el dissabte a la nit. No? Després hi ha algú que ve dissabte a la tarda i es queda fins diumenge a la nit, hi ha algú que ve divendres i marxa dissabte, llavors han trigat molt a dir-nos quin dia ve i quin dia marxa cadascú i això dificulta molt fer la graella. Per tant, la gent que està dins del programa d'alguna manera, com vosaltres amb l'Albat Cova, aquest retard no és que s'hagin oblidat de vosaltres, és que hi havia la programació completament a l'aire fins pràcticament l'últim moment. Perquè la gent que ve de fora doncs no acabava de confirmar quan venia, quan marxava, i llavors les peces s'havien de moure totes, no? I ha sigut bastant complicat. Home, tothom té una vida, no tothom pot venir el divendres al matí i marxar el dilluns al matí. No, és que poca gent ho fa, ja t'ho dic ara. S'ha hagut de quadrar tot com han pogut, això ja es veu que ha de ser complicat de nassos. Doncs això, doneu una ullada en aquí, perquè nosaltres quan vam parlar d'això hi havia l'Stefano Cassini, en Liberatore, també varen comentar sobre en Paco Roca, varen parlar també en Ponxot, en Mariscal, també el teníem, en Ledesma, aquell dia que varen parlar-ne encara no estava confirmat en aquesta llista, en Krieg sí que ja havia sortit, sí, en Beto Hernández, en Borja González, la Carla Berrocal, aquells ja hi eren, però clar, és que n'hi ha moltíssims més. Doneu una ullada. Ara, Albert, que veig l'Albert Font allà i se m'ha oblidat una xerrada d'utopia, el Líquer em matarà. És la taula que modera Líquer, sobre noves veus de la literatura en el fantàstic. Hi ha l'Albert Font i la Mireia Lleó. O sigui que també serà molt interessant veure com dos autors joves volquen en la literatura fantàstica doncs les seves preocupacions més generacionals. Mira, tenim una pregunta. A veure.
Sabeu si signen en Trueba i en Mariscal? No ho he pogut trobar. Fins on Ostres. jo sé, no hi ha sessió de signatures confirmada. Sé que es havia parlat, no sé si al final l'han pogut lligar, perquè en Trueba venia per una de les projeccions, oi? Si no recordo malament. Sí. Que això és el que m'has fet pensar que no ho hem dit, que hi ha una marató de cine inclosa amb l'entrada. Vull dir que Sí, amb la matí. sí, ho he vist. Si no m'equivoco, és el dissabte a la nit. Fins les 12 de la nit. O Okay. sigui, el saló haurà tancat, però la part de cinema encara estarà oberta per veure una marató de diferents títols Marató de relacionats cinema. d'alguna manera amb el còmic. Amb 5 minuts de descans entre pel·lícules, 20 minuts de descans després de The Crow. És que ja només per poder veure aquesta de Borderlands i la de The Crow, ja, jo ja te comprava el anar-les a veure totes. El problema és que si jo entro en aquesta marató, m'apartaré coses que vull veure. Això és el que em mata. No sé, perquè em sembla que comença a les 8, no? No és quan ja tanca el saló? No, s'inicia a 6:45. Ah, 6:45. Ara pensava que era a les Clar, de 8. fet, nosaltres tenim la xerrada durant la projecció de la primera pel·lícula. I no sé si a l'hora que acaba, és que no sé el que durarà la de Borderlands, però diria que se solapa amb el començament de Mars Express. Però vaja, d'activitats n'hi ha una borrada. I aquesta de la marató de cinema es veu que ha tingut bastanta bona acollida, per lo que he vist Sí. per xarxes. Sí. Jo mateixa, quan veia els títols, pensava, hòstia, que guapo. Realment és una tria molt acurada que pot estar molt bé. L'únic que jo suposo que a aquella hora ja hauré mort, però vull dir, Ja. perquè portaré allà des de les 9 del matí i el dia abans i el dia després, però ostres, així a priori pinta molt bé. Vale. Per què marco ara l'Escola Gessó? L'Escola Gessó està fent una campanya molt ben feta per xarxes de lo que van a fer allà. Ja porten un parell d'anys, si no recordo malament, fent coses molt potents a dintre del saló. Us recomano que ni que sigui per curiositat, per com fan les coses aquesta gent, que hi doneu una ullada en diferents moments perquè no paren de fer activitats. Fan tallers, fan divulgació. És una escola molt potent de Barcelona. Doneu-hi una ullada, de veritat, perquè jo l'any passat vaig quedar bastant meravellat del que Els tenim feien. aquí a Sabadell, l'escola Josso. Vull dir, no sé Vale. si té seu a Barcelona, però a Sabadell sí. I aquest cap de setmana, precisament, es trepitgen al Saló del Còmic amb Sakura Matsuri, que comença les primeres activitats del Sakura Matsuri, que és una fira japonesa aquí a Sabadell, i ens deia, ostres, no podré anar perquè estaré aquí. Ostres, vaja. Doncs Martí, aquesta és la part més dura del saló. Triar on va, assignatures, cinema, rol, exhibicions, xerrades, falta temps. Mira, ens vam queixar la setmana passada i és una de les primeres coses que he dit a l'engegar el directe. En Pulga, bona nit, Pulga Tejana. Mítica Escola Jossa, sí. Pregunta molt personal d'en Fili Prim. Doncs, Fili Prim, crec que estaria bé que em quedés a dormir allà. Més que res per logística, però no. Tornaré a casa cada dia. Segurament amb la Renfe. O sigui, serà tota una aventura. Mira, en Raó ens confirma que sí, que l'Escola Jossa també té seu a Barcelona, que és la que a mi em sona, eh? No coneixia el nom del carrer, o sigui que gràcies. I ens diu que sí, que molt, molt potent. Aviam, el nostre troll particular té alguna cosa a dir. A veure, Bernat, estic enfadat amb la de Borderlands. Han copiat el personatge de la Natasha Kerenski de Battletech en el personatge de la Cate Blanchett. No tenen vergonya, còpia idèntica, fins i tot el pentinat. Ho podeu buscar a Google Images. Bernat, en la teva línia, m'encanta. No perdis mai aquest perfil de donar-nos informació que potser ara en aquest moment no sabem valorar, però quan veiem Borderlands l'apreciarem profundament. Vale, aviam. Puta Renfe, si no ha millorat molt la cosa, pot ser una cosa que escoltem molt aquest cap de setmana entre la gent que vagi al saló, malauradament. Espero que no i que la gent pugui anar i marxar amb tranquil·litat. De fet, avui Bueno, parlava amb un amic que deia que potser es perdia xerrades, entre altres la nostra, degut als horaris de la Renfe, que ho estava mirant i ja si ho podia solventar. I quan m'ha ensenyat el d'allò, dic, hòstia, dic,
difícil solució li veig jo que no sigui perdre't el que vols veure. Hi ha un altre problema, que es veu que hi ha hagut problemes amb l'abonament gratuït que entrava en vigor ahir. Vull dir que si teníeu previst anar de gratis, sembla que està la cosa complicada. Amb la Renfe? Sí. No sé si demà hauran arreglat, però vull fer amb la notícia de que hi ha hagut problemes. Sí, que he vist alguna cosa. En Leo Lajordi, benvingut. Aviam, igual que el Manga Barcelona, trobo a faltar més autors internacionals i tops. No ha de ser fàcil portar segons quins autors. A més, no sé si el canvi de dates respecte a l'any passat ha ajudat, perquè pot ser que s'estigui preparant alguna cosa als Estats Units per lo que estava llegint. No sé si realment això ha acabat dificultant o no el tema. L'altra cosa està en que hi ha autors que s'ho tenen molt, molt pujat al cap. Eh? Tot i així, cony, el Saló fa esforços. L'any passat teníem autors molt potents. En James Tynion IV serà com serà, però de cares al públic va ser molt amable i va complir amb tot el que se li va demanar. I és un guionista dels més potents del moment. Potser sí, falta algú més top. Aviam, què més tenim? Ah, porten anys, ja dic que l'experiència... Nosaltres resant pel diumenge, esperem que sí, que no hi hagi problemes. I hi ha problemes amb l'abonament quadrimestral. Doncs esperem que es pugui solucionar. Aviam, esperem que aquests temes es puguin solucionar. Aviam, sobre les coses del Saló. Jo ara vengo a hablar de mi libro i comentarem el que es pot explicar de lo que farem nosaltres, ¿vale? Com que precisament hi ha aquesta secció de la que és comissària, que és la secció Utopia, a l'Abat Cova vam plantejar una xerrada, se'ns va donar l'okay des d'organització i la tirem endavant. I és la següent. Què hi ha que connecti més amb les utopies, distopies i ucronies a dintre de DC? Doncs són els Elseworlds. En tinc uns quants aquí. Alguns d'ells els comentarem allà. Pues hem preparat una xerrada sobre, si veieu, el segell d'Elseworlds està aquí en el lateral, el conegut com a Otros Mundos. Aquests són alguns dels títols que alguns d'ells els hem hagut de descartar perquè tenim una hora. Ja entre les col·leccions personals nostres en tenim un fotimer i ja hem fet una selecció, en principi, i n'hem triat una dotzena. Ens hem adaptat a la tecnologia que ens han subministrat a l'hora de fer, o sigui, hi haurà projector i tal, podrem projectar les imatges portades, hem triat una dotzena d'obres molt rellevants. Alguna d'elles no és oficialment un Elseworlds, però ho és el concepte. Per tant, també l'hem inclòs per la importància que té. I, a més, doncs, premiarem l'assistència en el directe tornant a fer el que vàrem fer l'any passat, que és sortejarem una tassa de l'Abat Cova. O sigui que esteu tots convidats a ser a la xerrada i a descobrir el món dels Elseworlds, que ja n'havíem fet un especial aquí amb en Jordi Nouwen i és un dels especials que després pel feedback havia agradat moltíssim. I ja que això connecta amb tota aquesta nova secció, doncs, la proposta ha sigut abraçada per l'organització i l'hem tirat endavant. I esperem que us agradi molt. Jo espero trobar moltes cares conegudes en allà i que algunes d'elles doncs, ens vinguin a veure en el directe. Aviam com va. De fet, els nervis m'estan començant a atacar, eh? Ja us ho dic ara. No, home, no, que això s'ha de disfrutar. Són coses que s'han de gaudir. Sí, el que passa que, a veure... Tu sí que ja estàs més curtida en tema presentacions, a tractar de cara al públic. Nosaltres, d'esdeveniments, ja hem anat a uns quants, però aquest, ostres, té el repte de que és la confirmació. Ens han tornat a dir per anar-hi i si aquí patines o no queda bé o no agrada, ja saps que això s'acaba. Però tu ja has passat el primer cop ja va anar bé, per tant, pim-pam. Sí, però esclar... Fa molt de respecte amb els que t'han agregat per tornar a repetir. Hòstia, nosaltres som un canal petit de divulgació de còmic en català, del món DC, concretament, però estem obert a altres coses.
Però, clar, els altres dos podcasts que repeteixen són d'envergadura nacional i són molt potents. Un d'ells amb la cobertura de Ràdio Nacional d'Espanya. No fotem. Nosaltres ens ho fem tot nosaltres, saps? I després, el fet que això s'hagi obert als Bufacanyes i altres podcasts com el, La Fúria en la Llibreria i aquell altre que no em ve el nom, punyeta, a Les Lladres del Temps, per exemple, hòstia, no deixa de pujar el llistó d'exigència, almenys el que ens autoimposem nosaltres. En Dani... Jo, Bernat, també voldria veure l'Albert i el Dani amb malles. No, això no passarà. Llàstima. Doncs la grandesa de fer duet amb en Dani és que si recupereu el vídeo que vaig penjar dels moments inicials abans de començar el directe que van fer allà l'any passat, jo estava com una fulla, tremolant, nerviós, perdut, no sabia si havia engegat la càmera o no, ho vaig haver d'anar a mirar diverses vegades, en Dani acollonant-me i ell, com un tempano de hielo, que no sé com es diu en català, és la cosa més tranquil·la i serena, i és jo, com pots estar així? I ahir, quan vam estar acabant de perfilar l'ordre, com ho encaràvem, ens va muntar l'escaleta de la presentació i tal, hòstia, aquella tranquil·litat, aquella serenor, i jo per aquí, jo pujant-me per les parets, i jo, però Dani, tu no estàs nerviós? I diu, no, si ho tenim tot controlat. I jo, vale. O sigui que, bueno, doncs això. Esperem que ens ha sortit tot bé. I per si anem molt ràpids o anem molt lents, aquesta dotzena d'obres triades pot reduir a treure'n un parell, que ja estan marcades quines són les que podrien sacrificar, o aportar dos o tres títols més i poder ensenyar per acabar de completar la xerrada. Per tant, en principi, això ja ho tenim una mica calibrat i preparat per si se'ns encalla la xerrada o anem un pèl a la pinyon, que no saps mai com pot anar. Això i la participació del públic, que sempre has de donar peu a que et diguin alguna coseta, no? O sigui que no sé aviam com anirà. A mi els nervis ja m'estan començant a atacar. Jo convido el Bernai que s'assegui a primera fila a demanar les malles. No tindrà pebrots de fer-ho perquè no hi ha manera de que puguem desvirtualitzar-lo. Igual hi serà i no sabrem què és ell. No ho descarto. No ho descarto. Ni que sigui així en petit comitè i en privacitat, si vens, espero que em vinguis a saludar i t'identifiquis, eh? No et mataríem mai. Sempre estàs aquí i sempre t'has portat molt bé amb nosaltres i ets el nostre treball particular favorit. No et volem perdre. Sempre amb nosaltres. Sempre el nostre equip. Un cafè i et relaxes. Sí. Esperem-ho. Vale. Doncs, res, l'idea era poder comentar una mica tota aquesta nova secció, perquè tot això que hem comentat és a més de tot el que hi ha hagut sempre en el Saló del Còmic, que és el poder anar a veure còmics. Recomano molt anar a l'Artist Valley a trobar-te amb els autors, a mirar què fan, a poder-los agafar alguna obra dedicada i poder-los saludar i si heu d'agafar alguna cosa, hòstia, aneu directament amb aquests autors. Això i a veure si aquest any han aconseguit animar una mica el tema del còmic del mercat de segona mà, que havia reduït moltíssim, però m'han arribat per altres companys que també divulguen còmic, que l'organització estava intentant que hi hagués no una parada important i una de petita que hi havia l'any passat, sinó que això s'animés més. Espero que ho hagin aconseguit, perquè no és fàcil. A més, no tots els problemes que es troben els que participen en allà són culpa del FICOMI, perquè alguns ja sé que són directament de Fira de Barcelona i aquests sí que són insalvables, per el que anem veient. Bowman, aquest any hi seràs per allà? Recordo que gràcies a en Bowman la xerrada que vam fer l'any passat la tenim penjada al YouTube. Sense la seva col·laboració l'haguéssim perdut. Jo us recomano Dolph, que l'autor signarà demà. Molt bo. Vale, doncs mira, m'ho apunto o buscaré en el programa perquè no recordo bé llegir aquest nom, sincerament. A la zona de fanzins. Vale. Doncs ho miraré. De fet, una de les primeres visites que conto fer un cop m'hagi situat en allà és venir-te a veure perquè
Cony, sempre és un plaer creuar paraules amb tu i saludar-nos, que fa molt de temps que no ens hem vist. O sigui, tinc moltes ganes de trobar-nos, home. Vale. Estem a punt d'arribar a una horeta. A no ser que hi hagi alguna pregunta o algun comentari per part del xat, tens alguna altra cosa a comentar, tu, Karen? Perquè et sembla que el que volíem explicar més o menys ja ho han tocat una mica tot. No. Jo ara, ja t'he dit, com començava dient que és com la nit de Reis, jo ara ja hauré d'anar a dormir, vull dir que... si no, no em portaran res els Reis demà. Molt bé. Doncs jo aquesta setmana he contactat amb mogollon de penya, que espero anar-me'ls a trobar allà. La majoria d'ells ho han posat superfàcil perquè es puguem desvirtualitzar, facilitant números de mòbil perquè es puguem localitzar allà mateix. Vull dir, tinc moltíssimes ganes i poder fer una o dues preguntes a cada un d'aquests perquè tinc moltes ganes de poder fer una cobertura d'altres divulgadors de còmics que n'he anat coneguent molts i molts coincidirem en allà. I, de fet, amb molts d'ells és l'únic lloc on hi ha una mica de probabilitat o facilitat perquè ens puguem desvirtualitzar, perquè som de llocs molt diferents i es movem per àmbits diferents i de regions diferents. No tots d'ells són de Catalunya, o sigui que és una oportunitat que penso aprofitar i exprimir fins a l'últim moment. Pues, senyors, si no teniu cap altra cosa per part del xat, ho deixaríem en aquí. Miro ja si hi ha algun lloc per fer. Mira, el Cat Trackers, que sempre es fan una raid. Gràcies, Filip Prim. Voto per canviar la Karen per en Dani Labatkova, m'agrada més. Aviam, en Rau, ens diu alguna cosa. He vist que el Martín Panxaut, que va guanyar el premi al millor d'Angoler. Sí, és cert. Vale, també el miraré. Veus? Aquestes coses... És que no té el tema a la roda de premsa. No em dóna la vida. Haig de mirar aviam... Bernay, això no toca. Anem a escoltar la crítica de Rebel Mundos. No, ara no toca. Ja sé que tens moltes ganes, però no toca. Doncs res, va, ara preparo la raid i anirem encarant aquí, que jo també encara tinc coses per preparar, perquè hem de preparar les alternatives per si qualsevol cosa falla pugui ensenyar igualment tot el que volem passar pel projector d'allà a la xapa. O sigui que hem d'acabar d'enllestir-ho. Has d'anar sempre amb un pla B, això m'ho varen ensenyar i sort d'això l'any passat la vam poder fer. Espero que aquesta vegada doncs, no ens calgui tirar de pla B. Nombre d'usuari no valida. Vale, guai. Pues ho torno a provar, si no me l'agafa i he escrit alguna cosa malament. Faltava una R, punyeta. Ara sí. Va, s'engega la raid. Tiro la careta de despedida un cop la localitzi, que això cada vegada se'm mou. I ho deixem aquí. Vinga, nois, us espero a tots en el Còmic Barcelona. Saludeu si ens veieu. Exacte. Alguns dels que heu estat per aquí ja hem parlat entre nosaltres que ens hem de trobar, o sigui que no ens falleu. Vinga, adeu. Adeu.